Una nació, una selecció. Potser és hora que deixem de parlar de Lamine Yamal o de Messi i que recuperem la memòria i parlem d'Oleguer Preses. Són molts els jugadors catalans que s'han posicionat a favor de la selecció catalana. Guardiola, Xavi, Puyol, Busquets, Piqué, Jordi Alba, Víctor Valdés i molts més. Però Oleguer va fer un pas més i va anar més enllà denunciant la pressió que va rebre de la selecció espanyola. I aquest és un motiu més per no animar i anar en contra de la selecció espanyola, perquè si els jugadors no poden triar quina nació representar i quina bandera i quin escut portar, potser és que el futbol està més polititzat del que et volen fer creure. Nosaltres ens hem de mantenir ferms igual que ho va fer Oleguer Preses, que li va costar la seva carrera esportiva i li van dilapidar el seu futur futbolístic. Perquè la selecció espanyola no és la nostra i no ens representa. El que representa aquesta selecció és una monarquia obsoleta, un país i unes polítiques que mai van fer una transició i que sempre han perseguit la nostra llengua i la nostra identitat. Tingueu memòria i dignitat i recordeu quan tot un poble, el seu poble, cantava la por ellos, a la per nosaltres, a per al nostre poble, així que ara no em digueu que som el mateix. Recordeu quan la seva policia, la policia espanyola, la mateixa que porta el mateix escut que el de la selecció, ens perseguia i ens aporrejava per voler votar el referèndum de l'1 d'octubre. Però bé, tampoc ens cal anar fins a 2017 o tirar més enrere, perquè si no, clar, hauríem de parlar del franquisme, de Primo de Rivera, del Fons 13, de quan ens perseguien per el simple fet de ser catalans o parlar la nostra llengua. I sí, tot això també ho representa la seva selecció espanyola. Si ho preferiu, parlem d'actualitat i del país que representa realment la selecció espanyola, que no és pas el nostre. Perquè sí, la seva selecció espanyola representa el seu país, el que va empresonar Pablo Hasél i que porta més de 5 anys entre barrots, o també la que impossibilita que els catalans i catalanes gestionem els nostres propis recursos com la Renfe. Motius no ens falten, de fet ens en sobren i en podríem estar dient durant hores, com per exemple tots els impostos que se'n van de Catalunya cap a Madrid i mai més tornen. O voleu que parlem de les seves gestions polítiques nefastes, com la dels incendis o la de la Dana, o una gestió sanitària nefasta. O si voleu, també podem parlar del partit polític franquista que han permès que es legalitzi. En definitiva, el que deia que de motius anem sobrats, així que si en teniu més, poseu-los vosaltres mateixos a comentaris i continuem parlant del nostre heroi del futbol català, que no es deia ni Yamal ni Messi, es deia Preses, Oleguer Preses. Oleguer Preses, el nostre jugador de futbol professional català, sí que va ser un valent i es va atrevir a alçar la veu i a denunciar les coaccions i les pressions rebudes per part de la selecció espanyola, i això sí que el converteix en un autèntic referent. Oleguer va denunciar que la selecció espanyola el va advertir, per no dir coaccionar o amenaçar, de que podia rebre sancions econòmiques i fins i tot la suspensió de la llicència federativa. Imagineu-vos tots els esportistes catalans que no s'han atrevit a dir res. Així que aquí teniu un altre motiu per anar en contra de la selecció espanyola i aquest diumenge no animar-la. Ei, i no em vingueu amb excuses barates i justificacions absurdes per la vostra falta de compromís i de dignitat i pel vostre conformisme. Ni que són jugadors del Barça, ni que són jugadors catalans, perquè simplement és un reconeixement que no ens volen donar, perquè això és el que representa la selecció espanyola. Un estat que mai ens permetrà avançar, perquè al Mundial hi ha moltes seleccions representant la seva nació sense estat. Així que